Avui us portem estofat de vedella amb patates i bolets. Aquest estofat és un guisat dels de tota la vida, d'aquells que et convida a sucar i pa. El primer que farem serà escalfar una mica d'oli a una cassola. Posarem els grans d'all esclafats i els daurarem. Volem aromatitzar l'oli. Ai, que no vol sortir! Traurem els alls i afegirem la carn de vedella tallada a daus. Afegirem una mica de sal i una mica de pebre també. Donarem unes voltes durant uns minuts per tal de segellar la carn. La reservarem en un recipient per més endavant. A continuació, recuperarem el líquid que ha deixat anar la carn i l'escalfarem. Seguidament afegirem la ceba i el pebrot verd que prèviament haurem tallat. Farem 4 voltetes. Posarem una mica de sal i barrejarem tot bé per tal de caramelitzar-ho. Un moment! I el farcellet d'herbes? Ah, pensava que te l'havies descuidat. Ho cuinarem durant 20 minuts a foc mig. I, com sempre, anirem hidratant les verdures per tal de que no s'enganxin. Sempre que caramelitzem ceba, és convenient afegir aigua o brou per assegurar-nos de que no s'enganxarà. Ara tocarà afegir el vi ranci. Ho deixarem cuinant-se fins que s'evapori l'alcohol. A continuació, afegirem el tomàquet triturat. Ho tindrem 5 minuts a foc mig. Seguidament, incorporarem la carn que teníem reservada. Ho barrejarem bé fins que tota la carn agafi el color del tomàquet. Ara tocarà afegir el vi negre. Nosaltres li hem posat un reserva. Ho deixarem 5 minuts perquè l'alcohol s'evapori. A continuació, afegirem el brou de carn. Remenarem tot bé i ho taparem. Ho tindrem fent xup-xup suau durant 1 hora i 15 minuts. Aprofiteu per subscriure-us al nostre canal. Tallarem els rovellons a quarts i els reservarem. Mentre l'olla fa la feina, saltejarem els bolets en una paella. A continuació, escapçarem les patates
i tallarem la pastanaga a rodanxes. Aviam, anem a veure com va això? Passada l'hora i quart, afegirem les patates i la pastanaga. Ah, també els rovellons saltejats. Ho barrejarem bé i ho deixarem cuinant-se durant 20 minuts més. Ara farem la picada. A dins del morter posarem avellanes, ametlles i xocolata negra. Ho picarem tot bé fins que ens quedi una mena de sorreta ben fina. Ajudeu-vos amb una cullereta per desenganxar-ho. Fem un cop d'ull a veure com va. Ui, que bé! Passats els 20 minuts, afegirem la picada al guisat. Al mateix temps, afegirem la mantega. Ho taparem i ho tindrem 5 minuts més. Va, que això ja està. Barrejarem tot bé i ho deixarem reposar una estona, o millor, tota la nit. Els guisats a l'endemà són molt millor. Doncs ja veieu, aquest estofat de vedella amb patates i bolets és un plat ben complet. Ja podeu preparar un bon pa de pagès perquè no us podreu resistir. Si us agraden els guisats, segur que el tindreu en compte en el vostre menú setmanal. Salut i bon menjar! Si t'ha agradat aquesta recepta i ens vols fer un cop de mà, dona-li un m'agrada al vídeo. I si tens ganes de més, pots tafanejar aquests vídeos que et deixem per aquí.